Bé, bon dia. Com sempre, des de fa 5 anys ja, quan s'apropen aquestes dates, doncs, crec que Benicarló és sinònim de la nit en vela. I doncs, avui vos explicarem una mica quina és la programació que des de l'àrea de cultura s'ha preparat per aquesta nit, que serà el dia 14 del mes que ve. La qüestió és que, com sabeu, aquesta no és només una nit cultural, encara que sí, sinó que des de la seva primera edició té vocació d'omplir els carrers de gent, té vocació de que la gent consumisca, que la gent faça despesa i que la gent, aprofitant aquesta excusa, des del meu punt de vista, magnífiques actuacions que l'Ajuntament els aporta, doncs que, de passo, tinguem el cor de la ciutat, com sabeu que a mi m'agrada anomenar-la, doncs bategant en força, i això és una nit potent. Ja ho he dit en alguna ocasió, però els benicarlandos i la gent de la comarca, diguem que moltes vegades ens diu que no eixim o que no fem despesa, quan en realitat el que necessitem són més excuses per a fer-ho, perquè la nit en vela els carrers estan plens, en falles els carrers estan plens, i doncs tot allò que des de l'àrea de cultura o des de l'Ajuntament en general puguem fer per a contribuir a eixa despesa i a eixa la promoció econòmica del poble, doncs és positiu. I també, ja ho he dit en alguna ocasió, però tota la inversió que es fa en cultura és això, és inversió, no és despesa. De fet, un dels retorns més alts econòmics que existeixen és el que es fa en cultura. Bé, ara, tot seguit, doncs Rafa vos explicarà una mica quins són les actuacions de la nit i on se situaran, però sí que jo vos faria un parell de pinzellades sobre algunes altres coses. Enguany més de 130 comerços que s'han apuntat a la col·laboració amb la nit en vela, bé siga perquè obriran una mica, variaran una mica l'horari, bé siga perquè han preparat algun tipus de promoció per a la clientela d'eixa nit. Crec que s'ha entès molt bé el concepte de la nit en vela, ara que ja l'estem, doncs són 5 anys i al final doncs, cada any que passa aprens una miqueta més i pots matisar alguna cosa, però crec que s'ha entès molt bé el que vos dia abans, els negocis, els comerços de Benicarló han d'aprofitar-se de la programació que fa l'Ajuntament. Ells no han d'oferir programació extra, d'això ens en cuidem nosaltres, ells senzillament se n'han de cuidar doncs, de tractar els clients el millor possible, com fan tot cada dia segurament de l'any, i de vendre el màxim possible i de com vos dic, beneficiar-se d'aquesta programació. Som conscients que a les 10 de la nit ningú anirà a comprar peix, probablement, però sí que pot passar per davant i dir que bonic, que ben presentat, demà vindré a comprar tant la gent d'aquí com de fora. Com vos dic, 130 comerços i en total 24 bars i restaurants. Deia que s'ha entès el concepte de que la programació la fa l'Ajuntament, entre altres coses perquè enguany doncs, el mateix Benicentro ha variat les activitats que feien normalment en la nit en vela i tindran el desvelats i el tribut al Rex durant la mateixa setmana, però no eixa mateixa nit. Per tant, que la gent puga circular i que la gent puga veure les tendes, i jo crec que la gent és conscient que si sobrecarreguem els espais, doncs la gent no pot entrar tan fàcilment a les botigues, no pot entrar tan fàcilment a consumir els productes. Enllaçat en això, també m'agradaria destacar que així com en altres anys doncs, la Casa Santa Càndida, etc., ha estat obert durant la nit en vela, hem arribat a un punt de massificació en la que ja la veritat és que això és la llei de rendiments decreixents. Ja n'hi ha massa gent per a poder assumir eixe volum en els espais, diguem, municipals del MUCBE. Per tant, el que sí que farem és el dia següent, el dissabte, doncs unes visites dramatitzades pel centre i per la ciutat que acompanyaran la nit en vela, però no poden ser el mateix dia, òbviament, que la nit en vela, per el que vos dic, perquè la massificació ja ha arribat a un punt que necessitem doncs, oxigenar una mica aquesta nit i aprofitar el cap de setmana per a oferir més propostes. I el diumenge també hi hauran visites guiades al Puig de la Nau, insistixo, amb la intenció de que aquella gent, que n'hi ha molta, que ve de més lluny de la comarca o de la resta del país o de l'estat, que se pot apropar, es pot quedar el cap de setmana a Benicarló i que sap que no només té eixa nit, sinó que n'hi ha un cap de setmana ple d'activitats. Òbviament les fortes són la mateixa nit, però la resta de cap de setmana poden assistir-hi. Començarem, si no m'equivoco, a les 7 de la tarda amb diverses activitats i per la meva banda, Rafa, si vols comentar tu el...
Com ha dit el regidor, el que intentem, vull dir, el que no volem és morir d'èxit. Vull dir, és veritat que el plantejament que s'ha fet de la nit en vela, als 5 anys, cada vegada ve més gent, i el que intentem és, primer, no canviar el model perquè funciona, però sí que intentem que els espectacles, per exemple, en aquest cas, es poden gaudir el millor possible. L'any passat crec que va ser que van fer un dels espectacles que van plantejar proper al carrer Sant Joan o entre el carrer Sant Joan i Sant Joaquim, que era un espectacle de petit format per a intentar que no foren només segons quins espais, i era, clar, n'hi ha tanta gent que a vegades la visibilitat d'alguns espectacles és difícil. Entonces, el plantejament que he fet aquest any és una mica que tot passe, per dir-ho d'alguna manera, d'alguna forma, per dalt. Vull dir, n'hi ha tanta gent als espectacles que l'ideal és que siguin espectacles de circ, dansa aèria i tot això, no? I és una mica el plantejament que hem fet aquest any. Comencem a les 7 de la vesprada, perquè ja comença una mica a la gent a sortir, i és un espectacle pur de carrer, perquè és totes les companyies, vull dir, perquè no entraré a parlar de cada companyia, totes les companyies que vindran tenen un ja recorregut internacional, han estat presents en els festivals més importants, tant nacionals com internacionals, de teatre de carrer, i no comentaré ni els preus, la gent pot entrar a la web i veure, però l'ideal és saber que són de qualitat i que vinguin a veure què passarà, no? El primer de les 7 de 7 i mitja, que farà dos passes, és el típic itinerari pur de carrer, que és el típic espectacle que va improvisant sobre el que passa. És un home que porta una porta i ha d'obrir-la en algun lloc. Entonces, se va adaptant a tot el que passa. És el típic espectacle que ha de portar molts d'anys, i tant l'actor com la companyia, fent teatre de carrer, perquè el carrer té això, que no saps mai el que passarà i el que te trobaràs. A mi te trobaràs un gos que te passarà pel costat, o algú que no te farà cas, i has d'improvisar molt. I és un espectacle d'aquest tipus. I serà una mica el tastet per a començar la nit en vela. Aquest espectacle se farà de 7 a 7 i mitja itinerant, i després hi acabarà el mercat, i després des del mercat tornarà a fer per allí també una altra vegada de 8 i mitja a 9. De 7 i mitja a 8 i mitja la companyia Sin Fin farà Les Pirates, també un típic espectacle de carrer itinerant que fa parades en diferents espais, amb música en directe, i porta de més, pues, bueno, tota la parafernàlia d'un vaixell pirata. De 8 a 9 estarà obert, com ja ha dit el regidor, fer visites dramatitzades o explicar a 40 o 50 persones és possible fer-ho, perquè s'està fent, però en la nit en vela, clar, te plantejaves a millor 200 persones que venien a veure aquesta xerrada, i damunt amb 1.000 persones al costat, no? I era molt difícil fer una cosa que poguera escoltar-se bé, amb la qual s'ha passat el dia següent, i esa nit el que estarà obert serà el MUCBE, i a més amb la capella, on se farà un concert de la coral juvenil Kílix, que a més continua una mica amb la tradició de que la nit en vela sempre n'hi ha alguna associació que col·labora o participa, en aquest cas és la coral, i a més en un espai com la capella, no? Que, vull dir, que jo crec que això també atraurà molta gent, no? És un valor afegit. De 9 a 10 comença un espectacle que es diu l'Avant Premier, que el que fa és un espectacle de circ, però diguem circ contemporani, no? És vull dir contemporani perquè el que fa és contar una història, no només es fa el típic número de circ, sinó que fa explica una història, i a més amb molta delicadesa, i és una companyia que també ha girat per tot el món. Després passem a bueno, com ja és també habitual, l'espai de que Javier Roda i la Pepa fan de la fotografia que se fa a tot el món, que jo no sé quanta gent passa per allí, no? però també és una mica ja una tradició, és un èxit, i en este any el que faran és el típic quadre de la Frida Kahlo, que és un icone ja del segle XX, pues ho faran també amb el Rivera al costat, perquè els homes diran, jo de què me disfressaré? Bueno, algun home se pot disfressar de dona, clar que sí, i més esa nit, però bueno, se farà una mica ese icone del segle XX que tot el món coneix.
de 22 a 23, a la plaça Sant Bertomeu, al lateral, la Industrial Teatrera fa l'espectacle Naufra, que és un espectacle de clown i circ, també molt bonic. El que farem en tots els espais és que se posaran cadires, a millor 200-300 cadires, perquè la gent que estarà al primer terme i la gent que està en peu puga veure l'espectacle. El que intentarem és assegurar que la visibilitat dels espectacles sigui la millor possible. No? Després, de 22 a 22:30, farem l'espectacle un dels més potents de la nit, que se tornarà a fer per a clausurar la nit en vela, que és una companyia de Normandia que porta 10 anys amb aquest espectacle, que ha girat per tot el món, per 5 continents, i és un espectacle en què una retroexcavadora balla, bueno, amb un ballarí, no? Jo recomano que la gent no se perga en un dels dos passes que se faran, una a les 10, de 10 a 10 i mitja, i després a la 1 de la matinada, si no m'equivoco, és a les... sí, no, de 12 i mitja a 1, a la plaça Constitució. És impressionant veure-lo, és molt bonic, a més, i bueno, és una de les recomanacions de la nit, a part de tot el que se fa. No? I després continuem, ja no sé on estava, fent tantes coses a nit, que continuem a les Arts. A les Arts del Cel, que és un espectacle de, diguem que, cabaret i circ, perquè n'hi ha un mestre de cerimònies que estarà presentant cada número, i és un número típic de trapeci, de barra fixa, i després, ja per acabar, si no m'equivoco, tornem a fer el que us comentava de la retroexcavadora. El que sí que recomano és que la gent, tots els espectacles poden, vull dir, no se pot anar quasi que a tot, que la gent s'agafe i passe per un bar, un restaurant, o se porte el bocata, o que faci el que vulgui, perquè la nit és per a gaudir, però tot està molt proper a nivell de, perdona, a nivell dels espais, i com torno a dir, hem intentat que siguin els espais amb més oxigenats possible, vull dir, hem buscat espais molt amples per a fer-ho, per a que no se genere una aglomeració que a lo millor pues generava això, que la visibilitat no fora la millor. I no res, que la gent puga gaudir aquesta nit d'una nit plena de teatre de carrer, i que estiga, bueno, d'aquí en una setmana o 10 dies sortirà el programa on està el mapa d'on se farà cada espai, a quin horari, en cada lloc, i després amb les cafeteries, bars, restaurants i comerços de tot el poble. Per la meva part, ja està. Bé, doncs ja ha comentat Rafa tot el programa, en breu el tindrem a les mans i ja serà distribuït. Jo crec que la nit en vela continua sent una aposta important de la regidoria, i de fet, si bé quan es van presentar Capitalitat Cultural Valenciana, doncs vam quedar finalistes, però no ho vam aconseguir, jo crec, modèstia a part, que de facto Benicarló s'està situant a nivell cultural, doncs, com a capitalitat, si no voleu del País Valencià, perquè crec que seria massa presumptuós, com a mínim de les comarques del nord, sí que ja estem referenciats com a això, que és una de les coses que, doncs, que vam estar parlant al principi de legislatura, i que és el que volíem aconseguir. I crec que la nit en vela, doncs, és una mica una punta de llança també, perquè és una nit amable, és una nit que els espectacles no tenen cap cost per a la gent que s'hi apropa a vore'ls, i per tant que és una nit que pot obrir portes a que la gent torni al poble buscant aquella cultura, potser no ha vingut al cicle de teatre, o no coneix encara els premis literaris, o no ha estat en el MUGBE, en les exposicions, però ja és una nit, com vos dic, amable, és una nit on la gent pot començar a veure que en este poble passen coses, que se mouen coses, i que després pot tornar-hi, doncs, per una banda, sí, a fer despesa, que això està molt bé, però també doncs, això, a visitar el MUGBE, a veure les magnífiques exposicions, pot assabentar-se que n'hi ha uns premis literaris d'una qualitat extraordinària, pot assabentar-se que estem treballant en uns cicles de teatre, doncs, grandiosos, i per no parlar, òbviament, de les activitats continuades que les associacions del poble fan
com qui diu, cada setmana, i que per tant este poble és ric en cultura, no? Insistixo, crec que la Nit en Vela pot ser una mica l'embaixador o l'embaixadora d'eixe Benicarló cultural que volem vendre. Per tant, animo a tots els benicarlandos aquells que anen al carrer eixa nit a veure què passa, a veure les coses, però també a que telefonen als amics, o si alguns familiars de fora baixen eixe cap de setmana, doncs que eixe és un bon cap de setmana per a baixar i gaudir de Benicarló.